següent punt de l'ordre del dia és aprovar l'acceptació de la subvenció otorgada per la Generalitat per la llar d'infants municipal. És l'escrit tramès per la Direcció General de Recursos del Sistema Educatiu del Departament d'Educació de la Generalitat de data 6 de juliol, reprèn la subvenció pel finançament de la despesa corrent de la llar d'infants municipal que atorga el Departament d'Educació i en el que es dona compte la resolució del conseller relativa a dita subvenció, es proposa primer acceptar la subvenció concedida a aquest Ajuntament per un import de 86.900 euros. Segon, aprovar el conveni entre l'Administració de la Generalitat, Departament d'Educació i l'Ajuntament de Massanet per la formalització de la subvenció del funcionament de centres educatius de primer cicle d'educació infantil de titularitat municipal per al curs 2009-2010. I tercer, facultar el senyor alcalde per tal que en nom de l'Ajuntament sigui l'esmentant conveni. L'únic canvi que hi ha amb aquesta situació és que aquest és el primer any que el Departament d'Educació de la Generalitat, a l'hora d'otorgar la subvenció per a la llar d'infants, ens ho fan via conveni amb acceptació per les dues parts. Fins ara se sol·licitava i ells et donaven aquesta subvenció per al funcionament de la llar. En aquests moments només canvia aquest aspecte tècnic dintre de l'otorgament de la subvenció, però que en cap moment varia si vol que l'assignació que ens donen, com molt bé s'ha dit, són dels 86.900 euros, que és un import pràcticament igual al que vam tenir l'any passat. Passarem, doncs, si no hi ha cap pregunta, a votar l'acceptació d'aquesta subvenció. Vots a favor? Passarem al punt número 7 de l'ordre del dia, que és donar compte de les resolucions dictades per l'alcaldia des de l'última sessió ordinària del ple. Hi ha alguna pregunta? I no dones. En primer lloc, vull agrair o vull demanar que la pròxim dia... No, perdoni, no estem en premsa i preguntes. Ja, però és que ens hem de posar les actes com toquen. No, vam posar l'acte, després l'acte... Faci, sisplau, amb els premsa i preguntes. Hi ha una empresa de telecomunicacions. Això és sobre les resolucions dictades per l'alcaldia o està bé... Això és sobre les resolucions dictades per l'alcaldia. El producte és. Hi ha una empresa que s'implanta de telecomunicacions i se li calculen uns impostos a pagar per construccions i de més que pugen 5.089,52. I després fa una sèrie de al·legacions i acaba pagant 1.250. Per què? I on s'hi està aquesta... Campalló, veig que els pressupostos de l'UTI s'han calculat amb el 16% i no existiria previst que l'IVA d'ara serà el 8%, per tant, hi haurà una diferència de 9.000 euros en el total d'aquesta situació. I veig que enlloc es té en compte que l'IVA ha canviat. Piscina o barbat, vull saber, no sé, quan ha costat l'engegament, si paguem el socorrista, i em sobto una mica, el socorrista més a més sigui el fill del senyor Gifró. Hi ha una empresa, un senyor, que vol dictar venir a treure suc a les zones verdes de Massanet. Aquest senyor ja se li va negar perquè nosaltres també ens volen anar al seu temps. Ara tenim una empresa que ens costa 60.000 euros, que es deia a les zones verdes, i aquest anirà a treure el suc. A canvi d'aquest feix, no soc a Massanet. Això no li anà a concurs, el suc podem donar qualsevol. Més és el mateix senyor que va fer els arbres aquella vegada, que no podem ni anar, i ara que ell feia així, ja va ser el parc, no ho sabrà. Si no recordeu, va ser difícil, per tal. El mateix senyor ara va treure el suc de gratis. Ho dic sempre fàcil. A veure, amb l'empresa de telecomunicacions que vostè diu que se li ha fet una comunicació, aquesta és una empresa de la Generalitat i que amb aquests conceptes la Generalitat, si no és així, em sembla que tenia algunes deduccions que hi estaven acordades a l'hora de pagar els impostos d'aquest import, d'aquesta llicència. Passant del 16 al 18%, tots els contractes que s'han fet a l'Ajuntament des del moment d'aquest canvi, tots els contractes anteriors abans que entri en vigor l'aplicació del 18%,
s'han fet i es tenien que fer amb l'IVA del 16%. A partir d'aquí sabem que en el moment que es presentin factures, aquestes factures tindran un import d'IVA diferent que serà del 20%. Però sí que la contractació es tenia que fer amb l'IVA vigent en aquells moments, no ens en podíem inventar un altre. La piscina Barbat, vostè ha parlat del socorrista. El socorrista, cada any, l'Ajuntament de Massanet ha participat en una part amb les despeses d'aquest socorrista i que sempre s'ha fet el concurs per veure quines són les persones que hi podien accedir o les condicions que hi ha. I l'empresa aquesta que em diu vostè, Branteja de Suro, m'ho diu exactament perquè jo en aquests moments ara no li puc donar resposta exacta de quina és la situació, però sí que em comprometo que dintre d'aquesta setmana li donaré resposta amb aquest punt en concret. Abans de passar al punt número 8 de pregs i preguntes, voldria posar aquí a consideració del ple de votar per urgència un nou punt. Aquest nou punt és la ratificació de delimitació de termes municipals en Tordera. Vostès hem vist abans que teníem el punt número 4 de l'ordre del dia que hi havia l'aprovació de l'acte de les operacions de delimitació entre Lloret i Massanet, però estem parlant de que, si això es va venir a través de la Generalitat, estem parlant de que aquest terme concretament defineix els tres municipis. Només és entrar a votar, ja que s'ha d'aprovar per ple el mateix que hem aprovat en el cas de Lloret de Mar, s'ha d'aprovar per ple també la delimitació de terme amb Tordera. És votar aquest punt de l'ordre del dia per entrar-lo per quedar per urgència. Sí, votar primer l'urgència per entrar aquest punt. Si s'ha de fer tots, no hi ha d'haver cap inconvenient, però mantenim les formalitats. Igual que el secretari ha llegit el permanent a Lloret, no sé si em digués cal de Tordera. Sí. Perquè això de fer que està bé, probablement no està bé presentar al principi, si és que hi ha un error o una petita comunicació. Hi ha una mica de sorpresa, perquè si no hi ha inconvenient per part. Aquesta notificació ens va arribar quan ja hi havia el ple convocat. Votem a l'entrada d'urgència aquest punt, vots a favor. Doncs passarem a donar la lectura en aquest nou punt. Visca instància de la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat, es va iniciar expedient per a la delimitació entre els municipis de Tordera i Massanet de la Selva. Vist el data 16 de març, es va signar l'acte de les operacions de delimitació entre els dos termes municipals. Vist que per acord del ple de l'Ajuntament de Massanet es va aprovar aquest acte, atès que s'ha observat una errada en la descripció de la fita 1 comuna als termes municipals de Massanet, Tordera i Lloret de Mar, continguda en l'acte de les operacions de delimitació signada a l'Ajuntament de Tordera en data 16 de març, d'acord amb el que disposa l'article 31.3 del decret 214/2007 pel que regula la Constitució i la demarcació territorial dels municipis de les entitats municipals descentralitzades i les mancomunitats de Catalunya, es proposa l'acord següent. Primer, aprovar la rectificació de la descripció de la fita 1 comuna als municipis de Massanet, Tordera i Lloret de Mar, continguda en l'acte de les operacions de delimitació de data 16 de març entre els municipis de Massanet de la Selva i de Tordera, que ha de quedar descrita de la manera següent. Fita 1. Se situa a la zona del poblat ibèric, a uns 65 metres al sud-oest del vèrtex geodèsic 304-109-015. Hi ha una fita de pedra en forma de prisma recte de base triangular amb la part superior arrodonida de 37 centímetres de costats a la base i 1 metre i 5 centímetres d'alçària. Té gravades les inscripcions 13 Lloret a la cara sud-est, Massanet a la cara nord-oest i Tordera a la cara oest. Al costat oest hi ha una altra fita de pedra en forma de prisma recte de base rectangular amb la part superior arrodonida de 26 centímetres per 8 centímetres de costat a la base de 60 centímetres d'alçària. Té gravades les inscripcions Massanet a la cara nord i Tordera a la cara sud. Aquesta fita és també comuna al terme municipal de Lloret. Les coordenades UTM, ED50-31T, són
X481467,8 i Y462057,7. Segon, notificar aquest acord al Departament de Governació i Administracions Públiques dels Ajuntaments de Maçanet i de Lloret de Mar. Tercer, convocar l'alcalde perquè dugui a terme les actuacions necessàries per fer efectiu aquest acord.